una nena dels llibres. Vinc d'un món d'històries i dalt de la meva imaginació floto enllà. Sigueu benvingudes i benvinguts altra vegada a Tàndem. Comencem aquí un nou programa d'aquest podcast sobre literatura infantil i juvenil i mediació literària. Soc el Guillem, mestre, defensor de les biblioteques escolars i hobbit en potència. I m'acompanya, com sempre, la Marina, editora, lectora empedreïda i motivada de la vida. Ben tornada, Marina, com estàs? Hola, Guillem, molt bé, la veritat, molt contenta d'estar gravant, com sempre que grapa amb tu. T'ho he de dir, també. Sí, de fet, l'últim programa vam dir potser serà l'últim que gravarem separats, però haurem d'esperar una mica més per això, em sembla. Crec que sí. Però tinc moltes ganes de tornar a la vida analògica de tu i jo en una taula amb la persona convidada i fora tecnologia. Sí, no? Fora programes d'aquests que ens fan anar la vida una mica més difícil. En fi, jo tinc moltes ganes del programa d'avui, tu no? La veritat és que moltíssimes, perquè a més avui xerrarem d'un tema molt interessant i potser no gaire visible dins tot el nostre món, que són els llibres de coneixements. I a més, crec que és interessant dir que ho farem amb una gran experta en la matèria. Bé, la veritat és que no només és experta en aquesta matèria i per això, abans de fins i tot de presentar-la, ja li dic que la convidarem a un altre programa perquè, clar, té tants àmbits en els que es pot parlar, però en fi, molt benvinguda, Mònica Baró. Moltes gràcies, Guillem i Marina. Per qui no la conegui, la Mònica és professora a la Facultat de Biblioteconomia i Documentació de la UB. És una gran especialista en biblioteques escolars, ha escrit nombrosos articles i ha participat i dirigit estudis sobre el tema en moltes ocasions. A més, és la coordinadora del màster de Biblioteca Escolar i Promoció de la Lectura, d'aquí la connexió. De fet, si el Guillem és un defensor de les biblioteques escolars, és gràcies a ella. Totalment. Però a més de tot això, també té un gran coneixement sobre els llibres de coneixement, valgui la redundància. I sí. I, al final, avui la portem per aquest tema, però la podríem haver portat per 1000 coses més, com heu anat veient. I a més, però de fet ara començaré preguntant-li per un tema que no té res a veure amb llibres de coneixements. Però clar que sí, que per això el podcast és teu. Clar, parlem de llibres de coneixements? Doncs no. No, la qüestió és que crec que seria un delicte no preguntar-li per això directament. Mònica, què fa tan interessants les biblioteques escolars? Ui, moltes coses, No sé quanta estona teniu previst de gravar això, però ens hi podríem estar molt. No, jo diria que les fa molt interessants el fet que si n'hi hagués i si les que ja poguessin funcionar com caldria, serien les primeres biblioteques que estarien a l'abast dels nens i nenes i, a més, les universalitzadores, podríem dir. Tots els nens i nenes estan escolaritzats i, per tant, tots podrien accedir a una biblioteca. Una biblioteca que no l'hem d'imaginar com les biblioteques, diguem-ne, decimonòniques, no? Sinó que avui, quan parlem de biblioteca escolar, parlem d'una biblioteca molt diferent, no? És possible que aquí no ens ho puguem imaginar perquè no en tenim gaires de biblioteques molt diferents, Però si vas pel món t'adones que la biblioteca és un espai també de creació. És un espai que permet no només llegir en el sentit, diguem-ne, lúdic del terme, sinó també aprendre, adquirir capacitats i, sobretot, competències en els aspectes més relacionats amb el món de la informació, amb l'ús de recursos digitals de tipus molt divers. I si imaginem les biblioteques d'aquesta manera, que es configuren una mica com una eina educativa, que serveixen per... Aleshores, jo crec que això és un luxe, poder tenir biblioteques així, no? I els nostres nens i nenes s'ho mereixen igual que els altres, perquè a més és
les biblioteques així, amb aquesta visió, són unes biblioteques que contribueixen a democratitzar l'accés al coneixement i a la cultura, no? Vosaltres mateixos segur que heu llegit aquestes estadístiques que diuen que un nen que té més de 500 llibres a casa, no? Té més paraules que els altres nens, que té... Molt bé, doncs aquest nen o nena que no té els 500 llibres a casa seva pot utilitzar els 3.000 o 4.000 de la biblioteca escolar i el poden ajudar, ja no diria equiparar al 100%, però sí a limitar les grans diferències que tenim. Jo diria que això és important. Sembla. I ja que ja has posat aquí una mica, com tenim les biblioteques escolars aquí? Així, ràpid, Perquè... Jo diria que les tenim molt malament. Ara mateix molt malament. Les hem tingudes millor. Ara mateix molt malament. La crisi va fer molt mal i també la falta d'una política decidida per realment impulsar-les i sostenir-les. I ara les biblioteques sobreviuen. Jo diria que aquesta és la paraula que les defineix. Són supervivents. Les que funcionen són supervivents, perquè el sistema no les ajuda. No les ajuda i no hi ha temps per dedicar-hi, no hi ha diners per tenir uns fons actualitzats i tot això. Jo sempre dic una cosa. Una biblioteca escolar que no avança, retrocedeix. El gènere, diguem-ne, es fa malbé. Es fa malbé, és a dir, deixa de tenir actualitat, deixa de ser atractiu pels nens i les nenes. I per tant això és no avançar, no és frenar, és endarrerir-nos. Diria. Interessant. I et volia demanar, Mònica, que ja que parlam de biblioteques escolars, crec que ho podem enllaçar que una biblioteca escolar ben nodrida no només ha de tenir llibres de ficció, sinó llibres de coneixement, no? Evidentment. Sí, clar. De fet, les normes, diguem-ne, sempre argumenten que la lectura d'oci, la lectura per plaer, és una cosa que també es pot fer a la biblioteca pública i que, per tant, la biblioteca escolar ha de tenir més recursos de coneixements que no pas llibres de ficció, obres de ficció. Hi ha uns percentatges i així, però hem de tenir en compte també que en el món actual recursos de coneixements ho són també els recursos digitals, és a dir, que una bona selecció de pàgines web sobre una temàtica determinada podria ser un recurs de coneixements pensat, aquesta selecció pensada per uns nois i noies d'una edat determinada podria ser un bon recurs. Vull dir que no estic parlant que només hagin de ser llibres els recursos de coneixements. Ara bé, el que anem avui, els llibres de coneixements són realment una eina utilíssima per moltes qüestions a la biblioteca de l'escola. No només per trobar informació, per aprendre, no. Tenen moltíssimes possibilitats i crec que, a més, no ho sé si estareu d'acord vosaltres amb això, estem vivint un moment bastant dolç de l'edició de llibres de coneixements. I aleshores això val la pena aprofitar-ho. El problema és que tenim una edició de molta qualitat ara mateix i no tenim diners a les nostres biblioteques escolars per poder comprar aquesta producció, no? És una mica una contradicció. Clar, després ajudem els editors amb subvencions i no sé què, no. Dona, diguem-ne, recursos a les escoles perquè puguin comprar. Totalment. És una manera d'ajudar els editors. Sí. Hi ha molts països que ho fan així i, per tant, no sé per què nosaltres ens entestem a no fer-ho. Només per aclarir, Mònica, llibre d'informació, llibre de coneixement, això hi ha alguna manera de dir-ho? No, mira, això no hi ha una manera. Aquí tenim la tradició de llibre de coneixements. Per què tenim aquesta tradició? Doncs perquè des de fa molts i molts anys, des dels anys 60,
que aleshores s'anomenava Seminari de Bibliografia Infantil de Rosa Sensat, i fixeu-vos que es deia bibliografia, no es deia literatura infantil, es deia bibliografia infantil. Ja s'analitzaven aquests llibres, s'avaluaven aquests llibres i se'n feien ressenyes i se'n feia difusió. De tal manera que en aquell moment se'n va dir així, llibres de coneixements. Després, en la tradició castellana, sobretot a partir dels anys 80, 90, van començar també a aparèixer seminaris que treballaven els llibres de coneixements i ells en van dir libros informativos, que és una altra manera. Els anglesos en diuen non-fiction. Yeah. Els anglesos no s'hi maten. Fiction, non-fiction, ja està. Després els francesos en diuen documentaire. I per tant cadascú una mica en diu com vol. Jo defenso la nostra denominació perquè és la tradicional d'aquí, la literatura està escrita en aquests termes, i la literatura professional, em refereixo. I, a més, també ho defenso perquè no són llibres informatius, no és veritat. Quan pensem en informació, hem de pensar en una informació, amb la informació neutra, no? Els llibres informatius o els llibres de coneixements que nosaltres volem a l'escola no són neutres, no ho són al 100%. Hi ha maneres de veure el món amb les quals nosaltres combreguem, o amb les quals estem d'acord. I, per tant, jo crec que aquests llibres, el que permeten, la lectura d'aquests llibres, no només informa, sinó que permet que els nens i les nenes creïn el seu propi coneixement. I des d'aquest punt de vista, no és periodisme, a veure si ens entenem. Els llibres de coneixement no són textos periodístics. Aquí darrere hi ha moltes coses. I, per tant, jo crec que en podem dir llibres de coneixements amb motiu, vull dir, de manera convençuda, no només per la tradició, sinó per aquest fet. Aquests llibres fan que els nens i les nenes generin el seu propi coneixement i, per tant, m'interessa aquest terme. Llibres de coneixements, doncs. Per mi sí. Perfecte. I tu manes, Mònica, tu manes. T'he de dir que abans de fer l'entrevista vam fer els deures i jo vaig tornar a llegir els articles que ens vas passar quan ens vas fer la part de l'assignatura sobre llibres de coneixements. I en un article que vas escriure que es deia Libros de conocimiento para el fin del milenio, feies una panoràmica de l'estat dels llibres de coneixements en aquest moment. I això, ja estaves detectant una explotació de la part visual, que el text anava cada vegada allunyant-se més del registre científic, que hi havia poca producció pròpia, que hi havia escassa presència de llibres innovadors, els temes eren molt variats, tot era susceptible d'esdevenir un llibre de coneixement i hi havia molta distància amb els llibres escolars. Quin és l'estat del llibre de coneixement ara? Doncs ha canviat molt, perquè quan jo parlava aleshores del llibre visual, podríem dir, en què la part visual tenia molt paper, bàsicament aquesta part visual estava vehiculada a través de la fotografia. I això pràcticament ha desaparegut, si us hi fixeu, en la producció actual. És a dir, continua havent-hi un pes molt important de la part visual, però la fotografia ha quedat absolutament bandejada a favor de la il·lustració. De manera que una de les coses que caracteritza la producció actual, sobretot de 5-6 anys en ençà, seria una mica aquesta assimilació del llibre de coneixements des d'un punt de vista formal, des d'un punt de vista gràfic, al llibre àlbum. Sí? Hi ha vegades que dubtes, fins i tot, i estan un al costat de l'altre i dius, a veure, això, perquè després també de vegades els títols no són uns títols periodístics, com hem dit abans, no són explícits, són uns títols a vegades amb una mica de càrrega poètica o de vegades amb un joc humorístic
i per tant, a vegades no saps què tens entre mans, fins que no l'obres no ho saps. Vull dir que aquesta assimilació crec que és un tret característic dels nostres llibres. I tu abans deies, es pot parlar de tot. Doncs això que es podia parlar de tot, o tot era susceptible d'esdevenir tema d'un llibre de coneixements, això continua sent així, és evident, però hi ha algunes coses de les que se segueix parlant, perquè hi ha uns temes que són eterns en els llibres de coneixements, no? Els dinosaures, per exemple, seria el tema etern, no? En els llibres de coneixements. I bueno, no perden actualitat. Sempre hi ha noves generacions de nens i nenes interessats pels dinosaures. Però després han entrat altres, podríem dir, temes, altres temàtiques o altres enfocaments dels continguts que els fan una mica diferents dels de fa 20 anys, no? Per exemple, estic pensant en tota la enorme quantitat de llibres dedicats a mocs, caca, pets, crostes i tota mena de... Sí que n'hi ha, sí. De porqueries diverses. Escatologia a tope. Escatologia rampant, I això, doncs, que suposo que té molt èxit, no, Marina? Perquè tu que ets editora pots veure-ho des del teu punt de vista, no? Això es ven, no? Segurament és una cosa que sí, però cansa una mica, penso. No sé si al mercat ja podríem dir que ja diguem, amb el que ja anem fent. Sí, està molt viciat, realment. Quan funciona una fórmula... jo que treballo més en juvenil, varen sorgir llibres sobre feminisme, sobre sexualitat o sobre menstruació. Sí. Cada editorial va treure el seu, clar. Sí. Clar, llavors tothom ha de treure el seu, no? Sí, teníem la talpeta que volia saber qui havia fet allò damunt del seu cap i ja estava bé, i era una cosa graciosa i de ficció, però després ara estem en una altra dimensió, no?, que dius, home. Després també veiem, doncs, per exemple, com la filosofia pensada per nens i nenes, doncs, també té paper i continua tenint paper. Per exemple, l'art, que era un gènere molt treballat a finals del segle passat i en bona part als primers anys del segle XX, està una mica de recules, Vull dir, no tenim una producció sobre art molt notòria. I una mica el que tu dius, Els temes així més juvenils, o sigui, el que sí que hi ha és potser una reconsideració del lector una mica més gran, és a dir, de la producció que s'adreça al lector una mica més gran, que encara no està preparat per llegir el que podríem dir-ne monografies o assajos d'adult, però que, en canvi, doncs, té interès pels temes que l'envolten, no? Aleshores, el tema, el sexe, per descomptat, o, per exemple, els temes relacionats amb el gènere, no? Jo estic pensant, no sé... Estic pensant el de la poma a la pantalla, per exemple, que és un llibre que posa el focus damunt de les relacions entre els nois i noies, molt joves, podríem dir, realment adolescents molt joves, i amb tota la problemàtica de relacions viciades, de relacions de dependència, etc., que podem tenir. O, per exemple, El vermell mola, que és un llibre que parla de la menstruació des d'un punt de vista desmitificador, però bé, amb gràcia, sense passar-se d'allò, no? En primera persona. Està bé. Vull dir que aquest tipus de llibres en tenim bastants, en van sortint bastants, diguem-ne. I després també per aquesta franja, que es podria ser dels 12 als 16, podríem dir aquesta franja de l'adolescència, hi ha una col·lecció que a mi m'agrada molt, que a més és producció pròpia,
que això és molt important, perquè fins fa relativament poc la major part immensa, diguem-ne, de llibres de coneixements eren traduccions. I es traduïa qualsevol cosa, també us ho he de dir. Jo crec que no hi havia molt... No, és veritat, no hi havia molta selecció. És una mica el que diu la Marina, no? Tocava, doncs, dinosaures, doncs a veure què hi ha al mercat de dinosaures i traduïem el que hi havia, i de vegades no era el millor, però com que calia tenir un llibre de dinosaures a la col·lecció, doncs li posàvem. I ara jo crec que es tria més quan es tradueix, potser també perquè la traducció és més cara, potser també perquè no és tot tan fàcil com abans, i es fa bastanta producció pròpia. Aquesta producció pròpia és de bastanta qualitat. No vull dir de molta, perquè molta voldria dir que tots són molt bons. No, en tenim de molt bons, tenim de no tan bons, però de molt bons també en tenim. I aquest de la Poma a la Pantalla és producció pròpia. O, per exemple, una col·lecció preciosa que tenim que es diu La força de la paraula, que és de Chiara, que són uns llibres molt petits, molt, si tu vols, molt subtils, molt ben editats, que recullen uns textos que són, en realitat, tenien format oral d'entrada perquè són discursos que varen fer determinades persones en fòrums internacionals, normalment, i que doncs, posen en evidència alguns dels aspectes relacionats amb les injustícies del món. Aleshores, doncs jo què sé, des d'aspectes relacionats amb com ens estem carregant el medi ambient, a com es van tractar els pobles originaris a l'Amèrica del Nord quan la colonització, o com la globalització ens afecta i fa desaparèixer determinats sistemes de vida en el món. I això és molt interessant perquè els discursos solen ser breus, molt condensats quan a càrrega, diguem-ne, temàtica, i a més, aquesta col·lecció el que fa és comentar aquests discursos, o sigui, hi ha el discurs, la traducció en anglès, i després hi ha un comentari fet per un especialista, no? I bé, jo crec que coses d'aquestes són innovadores, són de molta qualitat, molt interessants. A més, per exemple, és una col·lecció de llibres il·lustrats, que està pensat per nens i nenes més grans d'això, que us dic, de 14 a 15, i no hem renunciat a la il·lustració, la qual cosa també em sembla bé, perquè evidentment la il·lustració que poden contenir aquests llibres no és una il·lustració assimilable a la il·lustració per llibres de nens de 6 a 7 anys, però és una il·lustració que dona més valor al llibre, que dona valor a les paraules i que està molt ben feta i molt interessant. Jo crec que aquesta col·lecció tindrà sortida a fora, no? O, per exemple, el que està fent Theory, no? Que també està fent una quantitat de llibres de coneixements de gran qualitat, molt premiats, a més, i que, doncs, no sé, ara mateix el Premi Serra d'Or s'ha donat a una obra de Theory que es diu Jo i el món, i que el que fa és aportar informació sobre moltes qüestions relacionades amb la vida dels nens i nenes a través de la infografia. I aleshores és un llibre visualment espectacular, molt bonic, que explica, per exemple, doncs, quins són els esports més jugats en els diversos països del món, no? I aleshores tens un mapa mundi amb un signe, que en aquest cas doncs, és una pilota, un bat de béisbol, o el que fa al·lusió a l'esport en qüestió, i aleshores veus clarament com el futbol sí, té molt de pes a la major part de països del món, però que hi ha altres esports que també tenen molt de pes, no? Com el béisbol, per exemple, o el críquet o altres esports que existeixen i que són
els primers esports en molts altres països, no? Tenim propostes molt variades i de moltíssima qualitat. Vull dir que jo amb això sóc molt optimista. I ara que parlaves això de la qualitat, salto a fer una mica d'informació de servei. Com jo mestre, o jo pare, o jo mare, veig un llibre i puc reconèixer que aquest llibre realment és bo. Home, a veure, no sé. Així d'entrada, diguem, costa una mica. No vull pas dir una cosa que no és. Per reconèixer si un llibre de coneixements és bo, a la llibreria, diguem-ne, sí, clar, tu ho veus allà al damunt de la taula, no? Jo crec que hi ha coses que ajuden, no? Per exemple, una cosa que sempre funciona molt bé és l'editorial. L'editorial, de fet, és qui fa els filtres, no? Aquí la Marina estarà contenta. Clar, de tot el que hi ha al món, tria el que em presenta, no? I hi ha editorials que treballen bé, hi ha editorials que no treballen tan bé, hi ha editorials que fan coses que m'agraden i hi ha editorials que fan coses que no m'agraden. Aleshores, l'editorial serveix, és un referent. És veritat que les editorials noves amb això tenen desavantatge, perquè no tenen aquesta tradició al darrere. Clar, que l'editorial Joventut faci bons llibres de coneixements, doncs té un mèrit relatiu perquè fa 100 anys que treballa, no? L'any 23 farà 100 anys. Per tant, té una tradició i tots els que compren llibres per nens saben què és l'editorial Joventut, perquè tots l'han viscuda en la seva infància. Per tant, aquí s'hi juguen moltes coses, no? I per tant, els nous tenen més dificultat. Però això no vol dir que els nous no tinguin el seu espai, perquè els nous el que acostumen a fer aleshores és ser més innovadors en la temàtica i, per tant, tu, d'entrada, doncs, et crida l'atenció i ja te'l mires, no? Aleshores, què mirem? Home, mirem si podem que els autors siguin una mica reconeguts o siguin especialistes, si més no, en el tema. Ara, per exemple, una de les coses que sol passar és que a la contracoberta o en alguna part del llibre trobem una breu ressenya dels autors, que això no passava abans. Abans sempre et tornaves boig per saber si aquell senyor anglès era un especialista o simplement el cosí de l'editor que havia tingut una bona idea. Ara no, I sol haver-hi aquesta petita ressenya que et diu que fulano de tal és zoòleg, és especialista, treballa al British Museum o fa tal cosa. I el mateix en la producció local. El que passa que els de la producció local sovint els coneixem i aleshores no ens ho hem de mirar tant. Però això és així, no? Per tant, això és una cosa. Mirar l'autoria, mirar que la persona o les persones que han fet el llibre doncs, no només sigui l'editorial la que ens serveixi de filtre, sinó que també la qualitat dels autors doncs ens ho... Després també, clar, jo en una biblioteca d'una escola doncs el que miraria seria com està tractat el tema, no? Miraria el tema i com està tractat. Esclar, en una biblioteca de l'escola a mi el que em convé és tenir una mica de tot. Aleshores, si un tema és innovador per si mateix, segurament, si el llibre és mínimament de qualitat, el compraré. Si és un tema de sempre, els dinosaures, clar, jo buscaré un llibre que m'aporti alguna cosa més que el que ja puc tenir, no? Aleshores, si tinc un llibre... Jo vaig tenir a la meva escola, doncs posem, no sé, 10 llibres de dinosaures. Em compraré un altre? No. No el compraré. Però si realment jo veig allà al damunt una cosa molt innovadora gràficament o que proposa una lectura diferent, potser sí que el compraré. Saps què vull dir? Després, també miraré, per exemple, doncs, que, sobretot en els llibres científics, que l'obra original, si és una traducció, l'obra original no sigui molt antiga, perquè la ciència ja ho sabem que avança, que és una barbaritat, i és bo que les coses estiguin actualitzades. Per exemple, per tant, l'actualització dels continguts, no? Una altra cosa que també puc mirar
és el tractament del tema, en el sentit de si exposa el tema d'una manera molt seriosa o bé si hi posa una mica d'humor. També per compensar, perquè doncs, va bé tenir una mica de tot, no tenir només llibres. Sobretot perquè, si estàs sobretot en una biblioteca o en una escola, els nois i noies són de maneres molt diverses i tenen capacitats lectores molt diverses. De vegades, el tractament d'un tema més així, podríem dir, aparentment superficial o amb una vessant una mica humorística, doncs fa que el tema passi millor, que s'entengui millor, i això molts nois i noies ho agrairan. Vull dir que tenir una mica de tot és important. No sé, també m'ha agradat pensar que una biblioteca ha d'oferir diversos punts de vista, amb limitacions, això sempre, vull dir, a veure, els drets humans ens ajuden a limitar, però hi ha d'haver diversos punts de vista sobre les coses, no? I evidentment no ho sé, però jo crec que estaríem d'acord amb que la ciència també ens ajuda a delimitar, no? Aleshores, doncs, clar, jo no tindria un llibre que fos ni un llibre negacionista de l'Holocaust, ni tampoc tindria un llibre creacionista. Penso que hi ha la ciència i els drets humans ens ajuden a posar el límit, no? Però entremig d'aquest límit, que és molt ampli, punts de vista diferents n'hi pot haver, i per tant jo crec que això és bo també que les biblioteques escolars ho reflecteixin. Potser a casa no cal que hi hagi molts punts de vista diferents, però a l'escola sí, jo això ho veig claríssim. També, no sé, miraria que hi hagués, estem parlant de qualitat, esclar, la qualitat gràfica del llibre, la qualitat gràfica del llibre és important. Que hi hagi, per exemple, doncs, no sé, que sigui clar. Un dels problemes que tenim, per exemple, ara, amb tanta il·lustració, és que molt sovint els fons no són de color uniforme perquè s'integren els fons en la il·lustració. I aleshores el text està imprès damunt d'aquests fons. I de vegades és molt difícil llegir perquè no hi ha prou contrast entre el text i el fons. Això abans no passava perquè estava tot més... La diagramació d'un llibre estava tot més clar. Hi havia un espai pel text, un espai per la il·lustració. Ara està tot tan barrejat que de vegades es fa difícil, per exemple, no? Això és una cosa. O, per exemple, que hi hagi una bona relació entre el text i la imatge. Que quan el text fa referència a una imatge quedi prou explícit, que no t'hagis de tornar boig buscant la imatge que fa referència. Per exemple, també analitzar una mica aquest paper que aporta la imatge en el contingut del llibre, no? Moltes vegades hi ha continguts que difícilment es poden explicar millor que amb una imatge, no? Ara bé, aquesta imatge aporta alguna cosa que no aporti el text o és només redundant? De fet, aquesta anàlisi és la mateixa que fem quan parlem d'il·lustració d'àlbums o de llibres per infants, no? Què aporta la imatge, no? Analitzar una mica això. Després veure també, estem parlant de llibres que tenen un contingut de vegades doncs complex, no? Hi ha eines que ens ajudin a entendre millor aquest contingut, em refereixo un mapa, un gràfic, és a dir, aquestes eines de representació de continguts que poden ajudar a entendre'ls. Després també, en relació als continguts en si mateixos, no? Que siguin veraços, no? O sigui, això és important, la manera d'explicar les coses, perquè de vegades passa, no?, que en el moment d'explicar una cosa, quan tens com a lector un infant, li fas allò que tu vols explicar, ho redueixes fins a límits que de vegades són
ratllen l'absurd, I aleshores això també s'ha de mirar. No, directament, ja. Sí, perquè esclar, ho fas tan senzill, que aleshores no és ben bé així, O sigui, defuges una mica el rigor científic que hi ha d'haver sempre en tot llibre de coneixements. I això és un altre tema. Per exemple, hi ha molts llibres de coneixements que barregen la ficció amb el coneixement. És a dir, que hi ha una història i aquesta història, en principi, t'ha d'anar portant els continguts. Clar, hi ha històries que es mengen els continguts i hi ha continguts que es mengen la història i és molt difícil fer bons llibres d'aquests. Una mica pensem, bueno, si ho novel·lem una mica, si li posem una acció, si hi ha uns protagonistes, potser els nens i nenes entraran millor en aquest contingut. Però aquesta acció ha de ser versemblant, això ha de ser creïble, això ha de tenir un sentit en la història. I això de vegades és complicat. És bastant difícil fer llibres de coneixements bons, en el sentit que són uns productes que tenen molts elements i tots aquests elements han de ser harmònics en el llibre. És a dir, tenim uns continguts, els podem exposar i expressar de diverses maneres, tenim una part gràfica, tenim la mateixa disposició dels elements dintre de la pàgina, que també aporten. Tenim, jo què sé, l'organització d'aquests continguts, com els organitzem? Passem del general al particular, ho fem de manera facetada, és a dir, agafem un tema i ens el mirem des de diversos angles i dediquem un capítol a cada subtema o a cada aspecte. És molt complex. Són unes obres de les més complicades, penso jo. Jo no sé què en penses tu, Marina, com a editora. Com a editora encara no m'he atrevit a fer-ne. Doncs em sembla que vas bé. Sí, perquè jo crec que és molt important que estiguin molt ben pensats. Molt ben pensats. Perquè són molt complicats. Vull dir, clar, què fas, per exemple? El títol d'un capítol. Poses un títol explícit, jo què sé, reproducció de la papallona de no sé on, o poses un títol que sigui l'amor també arriba volant. Sabeu què vull dir? Ja. Clar, és un llibre per arribar a coneixement. Si tu comences posant l'amor també arriba volant, exactament no sabem de què parlem. Si poses la reproducció de la papallona groga, és un títol poc atractiu. M'enteneu? Has de jugar. Això vol dir que la persona que decideix quin títol té aquell capítol s'hi ha d'estar una estona pensant. Bueno, són aquestes coses, és complicat, és complicat. Anava a dir, jo trobo que és fàcil anar a una llibreria i dir, bueno, doncs aquest és bo i aquest no. És fàcil. Res és tan fàcil. És molt fàcil, ja ho veus, és molt fàcil. No, després també comences a llegir i veus de seguida el tarannà, vull dir, veus com va i... Clar, després, no sé, també hi ha el tema de la llengua, no? El nivell de la llengua, la quantitat de paraules específiques, de terminologia específica que pot engollir un nen o nena sense deixar davant del llibre, no? La manera com tu pots explicar aquests termes, no? Clar, pots tenir un glossari, el glossari pot anar darrere, pot anar sota, pot aparèixer l'explicació del terme estrany amb una bola allà gràfica, sabeu què vull dir? Clar, jo record, Mònica, que quan tu ens portaves llibres a classe, bàsicament els problemes que detectàvem en la majoria de llibres que no eren considerats com... o sigui, no estaven com ben fets del tot, era quan hi havia aquestes descompensacions que tu ens deies, el text s'està dirigint a un públic, però la imatge o els altres elements a un altre completament diferent, que és que has de conèixer tant el tema, el públic al que et dirigeixes, com fer-ho tot d'una manera innovadora, com deies tu, de que no sigui el mateix una altra vegada, és que és complicat, és molt complicat. És complicat, sí.
Heu de pensar, però, una cosa, que els llibres de coneixements poden tenir lectures molt diverses. Jo sempre ho dic, això. Un llibre de coneixements ben fet pot ser llegit per nens i nenes de 6 o 7 anys que ja comencen a tenir una mica més de tècnica, fins a 12 o 13, depenent de com estigui fet, no? Tu pots, per exemple, un nivell informatiu que podria ser els peus d'imatge, pensar-los per nens de 6 o 7 anys, i aquell llibre ser per aquest nen un llibre d'imatges. I en canvi el text que acompanya això ser una mica més complicat. I per tant anar destinat doncs, a nens de 8-9 anys o una mica més, si m'apures. Vull dir que sempre tenen, jo crec, una mica més de marge que els llibres de ficció. Per això, perquè el que interessa, o sigui, mentre el tema sigui de l'interès del noi o de la noia, o li resolgui una necessitat informativa que tingui per fer un treball o per conèixer alguna cosa, són molt elàstics. Al tenir imatge tenen moltes possibilitats de lectura, sabeu? Vull dir? I ara que parlem d'això, els llibres de coneixements ens poden ajudar a fer lectors? Jo d'això n'estic tan convençuda. Home, jo he estat bibliotecària en una escola molts anys i sé que hi ha nens i nenes, sobretot nens per la meva experiència i també parlant-ho amb altra gent, que la ficció no els agrada. Igual que hi ha adults que la ficció no els agrada. Això és així. I també més senyors que senyores, jo diria, però vaja, això és més... I aleshores jo penso que aquests nens refusen la lectura o ells mateixos es consideren no lectors o que no els agrada llegir perquè allò que els proposem no els agrada, no els interessa. La ficció no els interessa. Aleshores, quan fem promoció a la lectura o quan fem lectures obligatòries a l'escola, encara que els deixem triar un llibre entre 3 títols, normalment els 3 títols són de ficció. Aleshores, jo sempre dic, de 3, poseu-ne un de no ficció. O feu una altra cosa. Deixeu llegir el que vulguin de la biblioteca de l'escola. Jo ja ho sé que per l'aula és més complicat, perquè després a l'hora de parlar d'un llibre es fa més difícil, però, escolta, això els mestres en sabeu molt i de seguida li donareu la volta amb aquesta idea. Però jo ho veia nens que en el moment en què havien de llegir un llibre de ficció s'aturaven i estaven potser 3 mesos per llegir un llibre de 100 pàgines i que, en canvi, si no haguessin hagut de llegir aquest llibre, haurien anat llegint, ara un altre llibres de coneixements, amb la qual cosa la seva expertesa com a lectors hagués avançat i no hagués generat anticossos a la lectura. Perquè quan parlem de lectura, doncs pensem en ficció. I això és una mica un problema, perquè tenim una part dels nostres lectors que són lectors, o poden arribar a ser molt bons lectors, però la ficció no els agrada. Aleshores, escolta'm, això, cadascú... Jo no vull dir que no n'hagin de llegir, no ho vull dir pas, però deixar de tant en tant un espai de llibertat perquè puguin llegir allò que els agrada. Clar, totalment. Sí. Jo crec que sí, i jo crec que fa lectors, perquè en aquests els dona pràctica lectora. I a més, sobretot, per exemple, també, jo crec que quan tens lectors doncs, que els costa llegir, per la circumstància que sigui, el llibre de coneixements els ajuda molt. Perquè quan ja són una mica més grandets, quan tenen 11 o 12 anys, n'hi ha molts de nens d'11 o 12 anys que no tenen la lectura, diguem-ne, prou ben assentada des d'un punt de vista de la mecànica i de la comprensió lectora. I aquests molt probablement, pel seu nivell, haurien de llegir llibres il·lustrats de ficció d'edat més petita. En canvi, si llegeixen llibres de coneixements, no tenen aquesta sensació de que van enrere, de que estan llegint una cosa que no els toca per l'edat. Perquè un llibre
d'invents, per exemple, que és un altre dels grans temes, un llibre d'invents, escolta'm, en podem trobar per molt petits o per molt grans. El tema no fa l'edat. I per tant això és una cosa que va molt bé. Per molta diversitat de lectors. Jo el trobo, bueno, no sé, tu que ets mestre, Guillem. Total, és que jo estic totalment d'acord amb tu. Això m'hi he trobat molt sovint. I especialment aquests, els nanos amb més dificultats lectores, són els que sovint et busquen més aquests llibres. També jo crec que per una cosa tan senzilla com hi ha molts llibres de coneixements que estan molt segmentats en ara t'explico això, que són 4 línies, després t'explico allò, que són 4 línies, perquè és l'anècdota de, o el que sigui, sí. I això per ells és una benedicció, perquè llegeixo 4 i he acabat una part, i per ells internament és, he acabat, que bé. Quan llegeixo un llibre de no ficció no acabo mai. No hi ha moment en què digui, ja està, ja he après aquesta cosa. En canvi, i en gaudeixes moltíssim. És molt més assumible, no?, per ells, sí. I és una recomanació que els hi faig molt a les famílies. No llegeix, val, prova el llibre de coneixement. A veure si. Pot ser que no, també. No, és igual, vull dir, pot ser un llibre de com jugar a futbol, és que m'és igual. El que ha de fer aquesta personeta és habituar-se a la lectura en el sentit de dominar el procés i d'entendre allò que llegeix, no? I si està llegint una cosa de la qual sap alguna cosa, li serà més fàcil. Si a més té il·lustracions, encara li serà més fàcil. Clar, és que la il·lustració ajuda també, vull dir que tot això són elements a tenir en compte. Clar, i és que fins i tot jo veig aquí que hi ha com un prejudici en contra de la no ficció, la no ficció és una cosa com a molt utilitària, ens serveix per captar un coneixement que potser no teníem i que no hi ha capacitat de llegint no ficció tenir plaer estètic. I no sé, jo penso en els adults o en els adolescents que hi ha llibres de documentació on pots captar més aquest plaer estètic que moltes novel·les, que llegir una novel·la no t'assegura per res que la part estètica estigui ben construïda, tampoc. I jo veig molt que els adolescents, i que n'hi ha molts que es consideren no lectors, perquè potser la ficció no els interessa, però després són joves molt al cas de tots els temes d'actualitat, molt preocupats pel medi ambient, per les qüestions de gènere, i en realitat s'empapen molt, però com no són lectors de novel·les, ells ja no s'inclouen dins aquesta categoria. Jo penso que aquí tenim un partit pres per la ficció que està molt bé, jo no hi tinc res contra la ficció, al contrari, però penso que ens estem perdent aquesta. I l'àlbum il·lustrat, que ha generat una mena de... no sé com dir-ho, com com una onada d'adhesions incondicionals, no? Ha portat una mica a això, no? A que els mediadors de lectura, mestres, bibliotecaris i tal, doncs hagin treballat molt l'àlbum il·lustrat, l'hagin prioritzat molt, de vegades no... Perdoneu, però hi ha àlbums il·lustrats que no s'entenen directament. O sigui, a veure, jo puc fer un esforç i entendre-ho, però entenc que un nen no ho entengui, què li està proposant l'autor. Vull dir, no és una lectura fàcil, l'àlbum il·lustrat, i en canvi la donem com un xarop a tot arreu. I potser, no?, un llibre de coneixements com a xarop passaria millor. I també és veritat que aquesta omnipresència de l'àlbum il·lustrat ha fet que el llibre de coneixements cada vegada s'hi assembli més a un àlbum il·lustrat. I això que deies tu abans, Marina, aquesta disfunció de l'aspecte gràfic amb el contingut, ara és més acusat que abans, Jo ho veig. O sigui, ara veig... Abans la fotografia era una cosa d'adults i per tant, un nen s'hi entretenia, però veia que creixia. S'entretenia mirant una foto a grans dimensions, una ampliació d'un escarbat, no?, a grans dimensions, i era entretingut. Però estava mirant una representació que els adults feien servir. Però ara no. Ara estem amb una imatge que sovint és una imatge
molt poètica, molt treballada des d'un punt de vista gràfic, i això a mi em fa patir una mica. Per això jo, de vegades, quan de tant en tant... jo sóc de l'equip de crítics de la revista Faristol i em guarden els llibres de coneixements perquè jo faci la crítica. I quan me'n cau algun il·lustrat per un il·lustrador naturalista, és a dir, hiperrealista, amb gràcia, però vull dir, no? Penso, que bé, que bé, perquè ara podré veure bé les parts de l'animal que m'està representant o de les parts... No? Vull dir, no em quedarà tot empastelat, sabeu què vull dir? La imatge també té aquesta funció, diguem-ne, d'ensenyar-me allò que jo no puc captar, perquè els ocells volen i em passen molt ràpid, no? Aleshores, me l'apropen, me'l fixen i jo puc veure si les ales són així o són d'una altra manera. Però clar, ha de ser que es vegi bé que les ales són així d'una altra manera. Si són 4 traços ja no ho veig. Vull dir, és molt complicat això de la il·lustració en el llibre de coneixements, sí. Del llibre de coneixements, a més, jo tinc la sensació que en un món en què la informació és tant, perquè entres a internet i tens tota la informació allà posada i troba-la, la que tu vols, no sé què, el llibre de coneixements també t'ajuda a acotar una mica i a dir, no era anar a buscar per tot arreu. Tinc un llibre que ja m'ho ha triat una mica, això. No? També que això pot ajudar. I que, a més, et garanteix que ho entendràs. Això és molt important. És a dir, amb això tens tota la raó. De fet, aquest argument és l'argument de per què han d'existir biblioteques si ja hi ha internet, no? Seria la mateixa idea, no? Sí, una mica. Hi ha qui tria per tu, no? Hi ha qui tria per tu, no ho he expressat bé. Hi ha qui selecciona i t'ajuda a no perdre't en la immensitat. En la immensitat de continguts que podem als quals podem accedir, no? I aquest algú és l'editor, és l'autor, és l'il·lustrador, tota aquesta gent, i és el bibliotecari, el mestre, el pare, la mare, sabeu què vull dir? Tots aquests ajuden a triar i a posar davant del nen el què. En canvi, quan estem davant de l'ordinador, aquesta tria és molt més complicada. D'entrada, continguts pensats específicament per nens de 7 a 8 anys en trobarem pocs. Amb una llengua que el nen entengui, encara menys. I que, a més, el nen hagi fet la cerca correcta a l'ordinador sense equivocar-se de lletra, també ajuda. No, esclar, ni fer una falta. Sí. Vull dir que l'accés a la informació que trobem a través d'internet és tan bestial i tan difícil que un nen la pugui modular que realment es perd en la immensitat. En canvi, en una biblioteca, doncs, els llibres seran més adequats a la seva edat, a la seva llengua, a la seva edat, a les seves capacitats de comprensió. I, per tant, això ajuda molt. Sí, i tant. És claríssim, és claríssim. I jo veig que aquí hi ha hagut algú que ha pensat que això és adequat per aquesta edat i tal. Després tu, com a seleccionador, ho has comprat o no ho has comprat. Una altra persona que ha pensat, també. O sigui, aquí pensa tothom i per tant, jo crec que el resultat és més adequat. Sempre i quan, torno al principi, tinguem clar que en una biblioteca hi ha d'haver de tot, per totes les edats escolars, diversos punts de vista, i una mica que interessi els nois i noies, perquè la biblioteca de l'escola té com a objectiu primer donar suport al currículum, però donar suport al currículum també és facilitar que els nois i noies siguin bons lectors. I això ho podem fer amb un llibre sobre anatomia humana, que té a veure directament al currículum, o amb un llibre sobre, jo què sé,
invents o el que vulguis. O això, grans jugadors de futbol. Això no té res a veure amb el currículum, no? Però, en canvi, sí que té a veure amb el currículum perquè el que està fent és reforçar la competència lectora d'aquell noi o noia. I això a mi m'ho justifica tot. Ja. I, Mònica, ja ens has citat alguns llibres que per tu són demostració de bons llibres de coneixement, però no sé si ens en vols dir uns quants per saber això, tu que t'has dedicat a estudiar els llibres de coneixement, alguns exemples de feina ben feta. Home, no, bueno, és que els que us he dit ja són exemples de feina molt ben feta, no et sabria... Aquests són els més actuals dels últims que jo he llegit, no? Però, per exemple, no sé, uns llibres que m'agraden normalment, no tots, però normalment m'agraden, són els que fa Campbell, que són... que faciliten la manipulació per part dels nois i noies. Aquests llibres són complicats, cars, tot s'ha de dir, per això els ha de comprar a la biblioteca de l'escola i aleshores ha d'ensenyar als nens i nenes a manipular-los amb cura. És a dir, fixeu-vos que tots són aprenentatges. Democratitzem. Aquests llibres són cars perquè són un producte car de fer. Molt bé, doncs els comprem per tots i aprenem a fer-los servir bé. Això és indiscutible. I tenen accés tots els nens. I ja està. Molt probablement aquests llibres no entrarien a les cases de determinats nens i nenes, però l'escola té l'obligació de posar bons productes a l'abast dels nens i nenes. No? I això de tots. I per tant això funcionaria així. Doncs de Campbell a mi m'agraden molt i els de la Patricia Jace, per exemple, que són aquests de la manipulació, crec que estan molt ben fets, molt ben pensats i de vegades poden semblar temes que podries dir... doncs una mica banals, però jo crec que si un dels objectius del llibre de coneixements és això, adquirir coneixements, aquest joc de la manipulació els agrada i els interessa i els facilita aquesta... Per posar un exemple dels que no he parlat abans, però ja us dic, no sé... Estan sortint coses molt, molt interessants. Jo he parlat més aviat de la producció catalana, però també hi ha molta cosa en altres llocs. Vull dir que sí, surten coses interessants. I sobretot de temes que això que tu deies, no? Doncs aquests temes més actuals, el medi ambient, la manera d'explicar els problemes mediambientals, doncs en surten bastants que són de qualitat i que el tema està ben enfocat, ben reflexionat, que s'estableixen bé les causes de per què hem arribat on hem arribat i sí, esclar, sempre... Sí, és difícil allò de dir, va, els 10 millors, no? Cada any n'hi ha 10 millors. T'han fet una pregunta punyetera. Cada any. Sí, aquesta sí. Aquesta sí. Doncs, Mònica... Digue'm. Portem una hora ja xerrant, o sigui que, si et sembla, ho anem deixant aquí. Pues deixem-ho aquí. Però, abans de deixar-ho, a cada convidat o convidada que hem tingut, li hem fet les tres mateixes preguntes perquè ens les respongui. Pots, com sempre, pots negar-te a respondre si no creus que la resposta hagi de ser convenient. Llavors, comencem. La primera és... Digue'ns un personatge de literatura infantil o juvenil que et caigui realment malament. Ui, em faràs pensar. Que em caigui realment malament, Ostres, no ho sé. Fes la segona, a veure si m'animo. Anem a la segona, doncs. La segona és... Si haguessis d'escollir un llibre per oblidar-lo i tornar-lo a llegir com si fos la primera vegada, quin seria? Entenc que hauria de ser de ficció, no? Bueno, pot ser de no ficció també, això aquí entre tot. Fins i tot d'adults, vull dir que això no...
Saps què passa, Guillem? Que això ara ja em passa. Això ara ja em Mònica, si et comença a serveix de passar. consol, el primer programa que en Guillem va fer aquestes preguntes, això de... Vaig dir dels últims llibres que m'havia llegit perquè era incapaç de recordar, m'haig quedat en blanc total, així que tranquil·la. Sí, no? És que és així, a mi, és que ara em passa a mi, o sigui, jo llegeixo un llibre i el torno a agafar al cap d'un any i és com si fos nou. Francament. Ai, senyor, què et diria jo? Bueno, i després hi ha l'altre tema, que són els títols, Com recordo jo els títols? És impossible. Sapiens. Sí. Aquest és un llibre que m'agradaria... No, o sigui, no. M'agradaria no oblidar el que explica. Val? I ara ja anirem a l'última pregunta, si no vols contestar la primera abans. Ostres, és que li tingui mania, Personatge. Home, mira, t'he de ser sincera, una mica el Pinocho. Ah, mira. Em fa una mica de ràbia el Pinocho. Perquè aquell home no s'ho mereix. El que li fa el Pinocho al seu pare no s'ho mereix. El Geppetto no es mereix com el tracta. El Pinocho és un nen dolent. És un nen que fa patir. I no, crec que no. El Pinocho no m'agrada. Molt bé. Ja ens Ha arribat la resposta, fantàstic. I ja arribem a l'última pregunta. Que és, de fet, no és una pregunta, és que completis la frase. Diu, Vinga. Qui llegeix... Qui llegeix mai s'avorreix. Apa, i em rodolí. Fantàstic. I jo, si me permets, Guillem, per acabar, m'ha pareix com molt interessant una reflexió que has fet, Mònica, perquè la veritat és que és una cosa que em porta de cap des de fa molt de temps, que és el tema de les subvencions a les biblioteques escolars, perquè un dels problemes que se troben les editorials quan se plantegen fer no ficció és que les famílies també a l'hora d'invertir prefereixen invertir en ficció que en no ficció, i tampoc no tenim una xarxa de biblioteques escolars amb un sistema que els recolzi de manera econòmica com perquè elles puguin comprar aquests llibres, i això fa que sobretot, així com van creixent d'edats que ja no s'assemblen tant al que tu deies de l'àlbum il·lustrat, sigui molt difícil o molt poc rentable editar llibres de coneixement a més de qualitat, on hi hagi una inversió no només de recursos econòmics, sinó de recursos humans que puguin fer llibres de coneixement innovadors i de qualitat, perquè ens falta això, aquest suport de que tots anem a una i les escoles realment puguin comprar aquests llibres. Mira, jo crec que aquí ens equivoquem com a país. És a dir, nosaltres crec que no veure el que demostren els estudis que s'han fet a tot arreu del món, de que l'existència de biblioteques escolars ben nodrides i ben organitzades i amb una persona amb temps per dedicar-s'hi redunda directament en la qualitat del treball que fan els nens i nenes, en la qualitat dels seus resultats, en l'hàbit lector, en el gust per la lectura i en, sobretot, la disposició per aprendre. Si no veiem això, ens estem equivocant. Aleshores, és cert que invertir en biblioteques escolars és molt car. És molt car perquè vol dir hores d'una persona, vol dir diners per comprar llibres i subscripcions a recursos electrònics, etc, perquè hem de ser legals i ho hem de fer bé. I a més, habilitar uns espais que siguin agradables i que puguin tenir més d'una funció. I jo el que veig és que, per exemple, doncs això és una qüestió purament d'interès per part de les autoritats educatives, no? Jo veig com altres... La crisi va ser per tothom a l'Estat i, en canvi, les biblioteques escolars gallegues estan en ratxa i no paren d'evolucionar i no paren de millorar. I els resultats els acompanyen. Si tu mires les proves de rendiment, els resultats els acompanyen. Per tant,
això és així. Aleshores, nosaltres es veu que no, es veu que a nosaltres no ens calen les biblioteques i, per tant, els nostres nois i noies aprendran sols sense aquest recurs imprescindible, d'altra banda. No? I més, com us deia, en un moment amb unes desigualtats socials tan bestials com les que tenim ara. Vull dir, és que això és així. Totalment. Aleshores, ens equivoquem per això i ens equivoquem per una altra cosa. Nosaltres, com a adults, som molt, en general, molt mals lectors, això és una cosa que sempre argumento, molt mals lectors d'assaig. Molt mals lectors d'assaig. L'assaig en aquest país no tira endavant. No tira endavant, no es publica perquè no es ven. I no es ven perquè no el sabem llegir. I per què no sabem llegir assaig? Perquè no hem llegit textos que no fossin literaris. En la nostra construcció com a lectors, essencialment hem llegit textos literaris. No hem llegit textos que recullin fets, opinions... Això no ho hem llegit. I com que no ho hem llegit, quan ens fem grans, no ho sabem llegir. Ens costa molt, ens cansa molt. I aleshores, això, per mi, és un dèficit de país. És un dèficit de país. Perquè crec que no estem preparant prou bé les generacions futures. I, en part, la manca de biblioteques escolars contribueix a que aquesta preparació no sigui tan bona com hauria de ser. Perfecte. Clausura perfecta per aquest programa. Mònica, moltes gràcies per haver vengut avui, per estar xerrant amb nosaltres una estona. Estàs convidadíssima quan vulguis tornar, ja ho saps. No, sou vosaltres que feu la planificació i decidiu qui són els convidats. Doncs decidirem algun altre dia que tornis a ser-ho. He estat molt contenta de retrobar-vos. A tu, Marina, sobretot, perquè en Guillem ja et dic que ens veiem més, però a tu, Marina, m'ha fet molta il·lusió de tornar-te a trobar i, escolta, ara que ja està, això vull que m'expliquis. Què fas? Ara t'ho explicarem tot. Ara m'ho explicaràs tot. Perfecte, doncs moltes gràcies, Guillem. Ens veiem d'aquí 2 setmanes. Ens veiem d'aquí 2 setmanes. Molt bé. Adéu. Adéu. Aquest programa s'ha acabat, però recorda que tens totes les notes a aquest podcast amb els llibres citats i tota la informació del que hem parlat avui a lletraferits.cat. A Instagram trobaràs en Guillem com el Tabalet i na Marina com Lletraferits. També ens trobaràs a Twitter com Tandemlig. I si el programa se't queda curt i vols rebre més continguts, apunta't a la nostra newsletter i cada mes rebràs recomanacions, activitats, agenda i molt més.